El venedor pakistanès ofereix roses tristes. Els clients del restaurant li giren la cara i interposen la mà. L'home, de camisa blanca, cabell negre i pell llunyana, els estorba. Entra en un bar de copes on els convidats estoven les parelles i ven 6 roses. Roses captaires que accepten la voluntat. Les cuines tanquen, els aparcaments es buiden. Recolzat a la persiana d'un local encara tèbil, llisca fins a la vorera. La lluna tampoc du monedes. I en el silenci de la matinada espera escoltar les passes d'una parella que no temi obrir la cartera enmig del raval i li compri les darreres roses abans que morin sense sentir-se flors.